Jo vaig ser a Agramunt els anys 1937 i 1938, en plena Guerra Civil. El primer bombardeig de la vila va determinar la fugida cap al camp, on varen viure molt plegats avi, mare, ties i germans en una cabana. Això obligava a menar una relació directa amb la naturalesa, com també amb elements, coses, eines, animals